Manifest d'intencions del moviment republicà català. Des del moviment republicà català, endavant MRC, sota signem aquest nostre primer manifest d'intencions que com a entitat ens proposem a promoure, per assolir en un futur pròxim una república, lliure, igualitària, social i solidària. Creiem en els principis ideològics republicans, que des de sempre ha caracteritzat aquest moviment intel·lectual i que són les bases de l'estat republicà. És a dir, amb els seus tres principis bàsics que són, la llibertat, igualtat i fraternitat. Des de MRC, promovem aquests valors, ampliant-los i adaptant el concepte històric i social en el qual convivim. Creiem en la plena llibertat de la persona, en el marc social que l'envolta. Amb la seva llibertat de pensament, d'obra i acció. Llibertat de culte i creences, llibertat d'expressió, tant escrita com de paraula i de qualsevol mitjà mecànic o virtual. Llibertat d'ensenyament i de càtedra, llibertat a ser representat i ser representatiu. Dret a la pau i a l'amor. Creiem en la igualtat entre totes les persones, sense rebre cap discriminació per raons de naixement, raça, ètnia, gènere, religió o qualsevol altra opció de vida personal que s'escau. I sempre respectant altres opcions que ens envolten. Igualtat i dret a rebre un judici just, i de tracte pels poders de l'Estat. Amb la fraternitat solidària amb tots la resta dels pobles, amb océans estat. La lluita per la pau i la convivència pacífica. Fugint de la força, tant del capital com de les seves diverses formes d'opressió que comporten l'abús de poder i la prepotència per càrrec. Al mateix temps anhelem una veritable separació de poders montesquieuencs. Estructura d'estat eficient i veritable oportunitat a participar-hi de tota la societat amb les seves estructures i formes d'administrar. Aquests són els principals fonaments que intentarem donar a conèixer a la resta de la societat. Fer arribar tots aquests principis bàsics de convivència i de creació d'un estat republicà, lliure, sobirà, i en plena harmonia amb el seu entorn geoestratègic. Des de MRC, convidem a tothom que ho desitgi, i tingui l'oportunitat, d'apropar-se, participar i compartir idees i coneixement a la fi, de fer fortes i portar arreu del país, les conviccions republicanes que ens facin establir una futura república catalana ben aviat. I un cop formulada, contribuir al seu desenvolupament, aportant el capital humà i programàtic que calgui.